31 de desembre, dia de glòria, quan Jaume I gravà la història. El rei valent, amb espasa i seny, va entrar triomfant al vell Medina Mallorca, sota un cel d'esperança i orgull més vell. Portava alçada la seva bandera, l'estendard que el vent feia tremolar la terra, roig i daurat, símbol de fe, un crit de victòria que mai s'apagarà. Amb el cor valent i el poble al seu costat, el rei va forjar un futur estimat. Les muralles caigueren, s'alçà la creu i l'illa començà un camí nou i seu. Avui recordam aquell moment gloriós, amb el rei Jaume al capdavant, poderós, l'estendard alçat, el cel resplendent, ens parla d'un llegat etern i ardent. 31 de desembre, festa d'honor, Mallorca celebra el seu tresor. Amb himnes i cants el poble reviu, l'estendard flameja, el passat es viu.